Qui podrà viure a la muntanya sagrada? El qui obra honradament i practica la justícia. Diu la veritat tal com la pensa. Quan parla no escampa calúmnies. Mai fa mal el proïsme ni carrega ningú res infamat. Viure a la muntanya sagrada, aquell que no es desdiu de promeses oneroses ni fia els seus diners a interès, com tampoc els seus ulls els descreguts, honra i aprecia els feals del Senyor, no es ven per condemnar cap innocent, el qui obra així no caurà mai. Lectura de la carta de Sant Pau al cristià de Colosses. Germans, ara estic content de patir per vosaltres. Així continuo en la meva pròpia carn, allò que encara falta el sofriment de Crist, en bé del seu cos, que és la Iglésia. Ara ja som servidor d'aquesta Iglésia. Déu m'ha confiat la missió de dur a terme en vosaltres les seves promeses, el seu misteri secret, que d'ençà que existeixen els segles i les generacions humanes ell guardava amagat, però que ara ha revelat el seu poble sant. Déu ha volgut fer-li conèixer la riquesa i la grandesa d'aquest misteri, que ell ens proposava a favor dels qui no són jueus. El propòsit de Déu és aquest, que Crist, l'esperança de la glòria que ha de venir, estigui amb vosaltres. Nosaltres l'anunciem sense fer distincions, on estan tots els homes, i ens instruïm en tot el secret de la saviesa, per compartir-lo el tema del seu desplegament en Crist. Paraula de Déu. Sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, Jesús entrà a un poblet i el va acollir una dona que es deia Marta. Una germana d'ella, que es deia Maria, assegut al peu del Senyor, escoltava la seva paraula. Mentre Marta estava molt enfeinada per obsequiar-lo. Marta, doncs, vengué i digué: Senyor, no vos fa res que la meva germana m'hagi deixat tota sola a servir. Digueu-li, per favor, que m'ajudi. El Senyor li respongué: Marta, Marta, estàs preocupada i ansiosa per moltes coses, quan només n'hi ha una de necessària. La part que Maria ha escollit és la millor i no li serà presa. Paraula del Senyor. En el començament de l'estiu, com aquell que diu, perquè estàvem encara en el començament, la festa de la Mare de Déu del Carme per nosaltres
és un moment d'alimentar, de refer i reviure les nostres arrels. Tot poble necessita vincles, necessita qualque cosa que mos unesqui, i coses que mos separen es poden fer cercar-ne. Lo important són coses que mos unesqui, no es veurem. Una festa té aquesta missió, unir-nos, recordar-nos que tots sols no anirem gaire enfora, però que junts podem ajudar-nos uns als altres. Tots som necessaris uns als altres. Fer una festa és reviure aquest compromís de que tots junts ens podem ajudar. Que millor que la nostra Mare del Cel, la Verge Maria, la Mare de Déu del Carme, amb el seu escapulari, el qual ens agafà per poder arribar a Jesús, perquè ens ajudi a mantenir viva la nostra unió i la nostra fe.